La ploma culta amb Jacqueline de Tortosa. Bé, Manoli i Anna estimades, començo avui la meva secció en una informació d'una novetat. Avui, a diferència dels altres dies, no parlaré de David Vilaseca. Oh! Ni en faré cap menció i ara mateix el que estic fent no hauria d'estar fent. No sé si ho sabeu, però us ho dic. Fa molt de temps que jo vaig als psicòlegs, a diversos psicòlegs, van veure que jo estava com massa obsessionada per David Vilaseca. Últimament estava tenint trastorns de personalitat, uns trastorns de personalitat que m'agafen sempre quan s'acaben les vacances de Nadal. M'agafa com una mena de tristor. I en aquell moment estava rellegint-me Els homes i els dies i em va agafar un trastorn de personalitat i em pensava que era David Vilaseca. Oh. Vaig trucar als psicòlegs i els vaig dir el que em passava i em van dir, mira, Jacqueline, has d'oblidar-te de David Vilaseca, has de fer un procés de desintoxicació, almenys fins que estiguin en l'obra al TNC, que llavors te donem permís per a tornar a rellegir l'obra una enèsima vegada i veure l'obra de teatre. Però, per aquest motiu, avui no parlaré dels homes i els dies, tot i que ja n'estic parlant massa. La segona qüestió és, sabeu quin és el primer poemari gai de la literatura catalana del segle XX? Si us parlo d'una Ítaca plena de cossos voluptuosos, plena de joves que s'estimen, que s'enculen, que es besen, els matolls de les places públiques, els boscos dels desitjos. Si us parlo d'un país, un vell país, on els homes desitgen els homes, avui parlaré de Biel Mesquida i de la seva obra de joventut, El vell país on els homes desitgen els homes, que és el primer poemari gai català. Oh. Ara fa uns anys, un nebot que tinc, que ara està a l'estranger, fent de professor universitari, em va escriure una carta en què tot torbat havia trobat un manuscrit a la Biblioteca Pública de Tortosa, la tapa del qual lo va sobtar. El manuscrit en qüestió, que estava a la secció de poesia, hi havia un noi nu al costat d'una piscina, estirat en una posició homoeròtica, i la imatge li semblava artificial, però la carnositat, els tons de la pell exposada al cos, fent també que aquella portada d'aquell llibret fos molt real. Era un llibre de poesia gai i el va treure tot amb curiositat. Com va arribar a casa, també el nebot m'escrivia sobre els sexes erectes, sobre els joves adolescents torrant en platges mediterrànies, sobre encontres fortuits als parcs i sobre una gran quantitat de sexe anal que va torbar el nebot. I automàticament li vaig dir, en aquell moment defensava postures més conservadores, que tornés immediatament a aquest llibre. I vaig averiguar a veure qui era el pervertit que havia escrit allò que havia arribat a mans del meu jove nebot. I investigant, vaig descobrir que era un llibre que el meu bon amic Biel Mesquida, que jo coneixo de les festes que i les farres que ens muntàvem als anys 70 per Barcelona, doncs era el llibre que havia escrit el meu bon amic Biel Mesquida als anys 70 i que s'havia publicat als anys 80, molts anys després d'haver-lo escrit. Aquest llibret que havia corromput el meu preciós nebodet, que ara fa coses pitjors, era El vell país on els homes desitgen els homes. Este llibre és un llibre que el Biel Mesquida, com he dit, som molt amics. Ara, de fet, l'última vegada que el vaig veure va ser ara, la Setmana del Llibre en Català. Li estan fent molts homenatges, jo me l'auguri quan te fan tants homenatges, però bé, són homenatges que es mereix com a gran figura de les lletres catalanes i també se ho mereix com a primer escriptor gai que va fer un poemari gai i en tota la història que ara explicaré. Este poemari va ser escrit durant els anys 70, no? La majoria de poemes són del 74, no? Recordem, l'any 74, de fet, va ser un any com molt prolífic dins de la cultura catalana, no? És l'any que Terenci Moix estrena al Teatre Romea el Tartan dels Micos contra l'Estreta de l'Ensanche, que a vegades
n'he parlat, dir al Mesquida publica això, però ho publica clandestinament, com no podia ser d'una altra manera. Un poemari que parla d'homes que es donen amor als parcs, això és totalment subversiu per l'època. Va ser publicat oficialment l'any 85 i perquè Vial Mesquida fa un poemari sobre el desig gai l'any 74. Quin és bé, el perquè context? Estem ja als últims anys de la dictadura, no? Hi ha com un neguit i d'expressar-se, no? I és just quan hi ha totes les lluites. Aquí volia arribar, aquí volia arribar allò. Què passa l'any 69? A veure, les coses no surten del no-res, amigues. La llei, de perillos, la llei de perillositat social, no? A veure, el 69 hi ha la revolta d'Stonewall. Per tant, el 74 ens trobem en ple apogeu de la revolució sexual. I de, bueno, i de... però una revolució sexual que s'està donant als Estats Units i a Europa, però a l'estat espanyol també està arribant, moviments també està molt arribant. Clandestins. Sí, molt clandestins, però nosaltres sabem tota la història també de l'Armand de Fluvià i tot el que estava fent. Em sembla un acte de valentia del Vial Mesquida de publicar un poemari plenament gai al 74, vull dir, em sembla increïble. M'ha agradat molt, Anna, que parlessis de que no, era un moviment que s'estava començant a forjar fora de l'Estat, però que també arribava a l'Estat, perquè, de fet, el poemari, no, parlar del desig, això és una cosa que és innovadora i que tot este grupet del Vial Mesquida, no, i les poètiques de la transgressió que es fan en aquella època, deixen una mica de banda tota la temàtica del realisme social, no, que hi havia fins llavors, que de fet el 74 estava totalment passat de moda el realisme social, i agafen la influència d'uns autors francesos, que sobretot a través de la revista Tel Quel, que és una revista on estan la Julia Kristeva, lo Bartres, tota aquesta gent de la semiòtica i tal, en què presten atenció a les relacions entre llenguatge i inconscient, no? Busquen també el canvi social, fent trontollar los ciments de la societat, no? I allunyant-se de la figura aquella de l'intel·lectual marxista crític, no? per a fer un altre tipus de literatura també en una finalitat revolucionària i utòpica. No? Podem dir que es passa de la fàbrica al llit. Sí, una mica sí. Sí. Més aviat jo diria que es vol convertir la fàbrica en un llit per a fer una macrorgia. més aviat seria aquesta la idea. Però o sigui, no es deixa davant de la classe, però sí que s'introdueix el desig dins de tota aquesta revolució social. Sí, exacte, exacte. Pues, Vial Mesquida porta tots aquests aires que venen de França en aquella època a la literatura catalana i ho fa, a veure, també el Terenci Moix també ho fa des de la narrativa i és este moment, no? en el que es fa això. Després acabaré d'obrir la secció precisament en un poema que es diu Lluita de classes i veurem què passa al poema aquell i ho veurem també en una recitació que posarem al final en què el propi Vial Mesquida recitarà Lluita de classes. Però abans volia parlar del primer poema que surt al llibre, que es titula Per haver esqueixat espills et fou negada la pell dels foscs adolescents, epitafi per a un escultor. I fa així. Com clavar dins el marbre l'impuls que enfonsa un home dins un altre home. En este vers, en estos dos versos, que són el primer poema, ja et diu la declaració d'intencions que té el llibre, no? I la declaració d'intencions és fer una reflexió sobre el llenguatge i sobre l'estètica, no? I hi ha com una reflexió sobre com podem, en el llenguatge, no? En el llenguatge literari, parlar del desig i parlar dels desitjos, no? Com clavar dins del marbre, no? Dins del marbre també podria ser el text, no? La lletra, l'impuls, no? Este, l'impuls que enfonsa un home és quasi com, no? Com
és la concatenació del desig, no? I també parla d'esta missió política del llibre, no? Clavar dins del marbre, no? El marbre poden ser també les estructures rígides de la família, dels tabús, de les màscares socials, no? I vol clavar com una sageta, com una atzagalla, que és com que és una fletxa punxeguda, este marbre social, i vol fer-ho en l'impuls que impulsa un home dins d'un altre home. Mira tu, en estos dos versos, que són els primers, quin munt de coses diu. I el Mesquida és un gran poeta, és boníssim. Hi ha moltes coses curioses en aquest llibre, no? Per exemple, com parla dels espais, on hi ha encontres fortuïts entre homes, a la plaça Catalunya, per exemple, no? Parla del cruising, parla de dos homes que es troben pel carrer i fan veure que no es veuen, parla de l'acte sexual, en molts casos sense parlar-ne com d'una manera barroera, sinó fent com una exaltació, no? Sobretot una exaltació del sexe anal. És molt interessant veure el munt de sinònims que han de penis, no? Per exemple, parla de nabili, d'espasa, de sexe, d'agulló de gust. M'agrada molt, agulló de gust. Després parla també de pèl púbic, com un toís. Per exemple, hi ha un moment en què un poema parla de com de, que fa una palla i diu, entre les mans brunzeix la teva tombada, envoltant el meu sexe. O, per exemple, parla d'una profusió de sinònims i circumloquis de l'acte sexual, no? Diu, el temporal dels teus músculs estimant-me, però sobretot utilitza encular. Llavors, en tota aquesta sinfonia de plaers i de desitjos que hi ha en este poemari, el falocentrisme, la virilitat, la masculinitat, la voluminositat dels membres són percebuts també com objectes en capacitat de plaer, se'n fa una exaltació. Se posa damunt de la graella tota la carn. Després també hi ha una idealització de la bellesa, no? La figura quasi cabafiana dels joves a la platja, banyant-se. Un poema que es diu L'adolescent de sal. Parla també de la bellesa perduda, dels primers desitjos, no? Dels cossos atlètics, també, no? Des d'una posició també d'exaltació de l'ideal grecorromà de bellesa, no? També en un diàleg en la seva tradició mediterrània i en la tradició clàssica. El vell país on els homes desitgen els homes és un gran llibre de poesia. I ja per acabar parlaré del poema que tot seguit el mateix Vial Mesquida m'ho recitarà. Abans dies que tota esta generació d'escriptors volen deixar la fàbrica pel llit. No, el que volen és convertir la societat en una mena de un olimp en què totes aquestes estructures opressores, no? Segons la mentalitat de l'època, i repressives, caiguen i a partir d'aquí construir l'utopia en plena llibertat sexual, no? que és la idea. Llavors, el poema que es diu Lluita de classes parla precisament de com se pot arribar a la societat sense classes. I és a través del sexe i a través de l'amor. És a través del sexe i l'amor d'un noiet burgès que se mor de desig pel noi dels encàrrecs que apareix de cop a la seva casa familiar i que trenca en tota l'estructura familiar burgesa, perquè el noiet de la casa, mentre el pare és a la feina i la mare la modista, s'embolica en el noiet dels encàrrecs i com al final hi ha un moment en què allò explota, se mingen les boques, se tiren l'una a l'altre i converteixen aquell pis, segurament de l'Eixample, en una espècie d'oasi, una espècie de d'illa paradisíaca en què tots els que és quasi com una espècie el retaule del bosco, del jardí de les delícies, quasi
com l'exaltació aquella de l'eròtica quasi medieval. I és el poema on surt d'una manera més clara com se fa l'amor entre de manera apassionada i com lo desig és com una aixeta oberta que no té aturador. Com veurem ara a continuació en paraules del mateix Biel Mesquina. Els teus moviments felins desprenien una boirina metàl·lica i roent mentre fregaven els pèls de l'entrecuix. El tall rosa de la teva boca engolia els testicles. Enronaves el llombrígol en tribori i llengua. La lleugera pelussa dels teus pòmuls fregava els mugrons, s'hi enfonsava. La sabonera de la teva saliva esbuca l'esfínter que es nega sense ni un crit. Eres una criatura, criatura ferotge, jugant amb les meves anques, mossegant-les, mentre jo m'agenollava en pes i obligat pel teu desfici i aquest desig d'enfonsar-te fins al vell forat del meu anus. Entabanàvem el temps en la fortor d'un perfum censurat. El gla dur de la teva verga, tendríssima, fuetejava l'espinada i les teves ungles dibuixaven tremolosa la cintura. M'aferrares, posant el puny entre els llavis, talment un inèdit Hermes de Praxiteles, esbocant de certes flamarades vells mobles, vells quadres, vells costums, vella moral, vella família, una grapada de saliva enmig del cul. Jo girava el cap i bevia el teu sexe que lluïa tacat de besades. Estàvem enmig de la casa, a l'enfront de la porta i els pares que arribarien potser ara mateix. M'enculares. Un agulló de gust avança intensament i m'hagués pogut morir per sempre més dins la jovenesa d'aquest fris on els teus moviments i la posició d'amor fossin l'esplendor del plaer que cap erosió del cel ni del temps no serà capaç d'esborrar. Barcelona, abril 1974.